bon dia, bona tarda, bona nit. Com anem? Avui anem a manuelles, d'acord? Fem una classe d'uns 30 minuts d'abdominals, a les quals aquestes manuelles pesen més o menys un quilo. Si tens una ampolla d'un litre, qualsevol cosa que més o menys puguis agafar bé i pesi un quilo, t'anirà bé, d'acord? Llavors són 9 exercicis que farem 40 segons de treball, 20 de recuperació i farem 3 voltes. 9 exercicis que treballarem bé durant mitja horeta perquè hi hagi més resultats. Exercici amb pes farà que els abdominals es puguin tonificar una mica més i agafin una mica més de volum. Així que treballem, vinga, preparem i anem. Perfecte, ens col·loquem amb els peus al terra, cames semiflexionades i agafem bé les manuelles o el pes que tingui, d'acord? Comencem des de baix i des d'aquí pujarem cap amunt, baix cap avall i cap amunt, d'acord? Així 40 segons, així que ens preparem i anem en 3, 2, 1, vinga. Pujo i torno a baixar, pujo i torno a baixar, molt bé. Recorda l'esquena recta, d'acord? I no fas cap força amb el cap, la mena cervical. Tota la força va des de les abdominals. Per pujar i torna. Puja, estira. Manuelles i tornes. Molt bé. Perfecte. Bé. 4, 3, 2, 1, molt bé, recupera, perfecte. Ara anirem amb una molt fàcil, que serà amb els peus al terra de moment, portem manuelles, estirem i tornem. Estirem i tornem. Si vols, al tornar pots aixecar també el pit. Vinga, ens preparem i anem en 3, 2, 1, va. Estiro i amunt si vull. Estiro i amunt si vull. Vinga. Perfecte, quan més casos de fumes, més et costarà. Bé, torna, i si no, aguanta't amb el pit avall i segueixen així. Bé, molt bé, passa el teu ritme. Bé, aguantem, aguantem bé. Molt bé. Molt bé, 5, 4, 3, 2, 1. Molt bé, tercer exercici, ens incorporem i des d'aquí farem com un cross-crawl, però sentats. Llavors, aixecarem les cames i anirem a tocar un i l'altre, d'acord? Vinga, 3, 2, 1, va. Toco, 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 toco. Vinga, amb més intensitat també el que pots fer és aixecar les cames i fer-ho des d'aquí. Llavors, l'opció que tu vulguis, en aquests 40 segons, molt bé. Una altra opció que tens és tirar més cap enrere i aquí et costarà una mica més, d'acord? Molt bé, llavors, vas buscar amb l'escatlla, tot i que toquis amb el dolce, el gel de tornar. Molt bé. 3, 2, 1, molt bé. Perfecte, canviem de posició i agafem la panxa. I ara coneixem, podem posar els punts o el que ens vagi bé al terra i des d'aquí pujarem i tornem. D'acord? Vinga, va. 3, 2, 1, va. Creu i torno. Creu girant tot el cor recte i tornes. Vinga. El moviment amb el braç és portar un xifre moment i des d'aquí i enxes. I obres. Vinga. Molt bé, si et costa molt, també pots ficar el gel al terra. D'aquesta manera, vull girar, ficar un gel al terra i la cama amb una estirada. Però important, girar tot el cos. Vinga. Molt bé. Vinga, no te'ls obliguis a treballar. Vinga. Perfecte. Vinga, ja ho tens, ja ho tens. Ah, molt bé.
Ens hem passat una mica temps, però ja està bé. Molt bé, ara, amb una sola manovella, ens la fiquem als peus, d'aquesta manera, i estirem i tornarem les cases. Vinga, anem en 3, 2, 1, bé. Estiro, recull. Estiro, recull. Molt bé, si pots agafar els dos pesos que tens, també està bé. Però com sigui més còmode per agafar acció amb els peus, bé. Aquí notaràs que les lumbars pugen quan estiren les cames. Llavors el que has de fer és apretar abdominals perquè no pugin gaire. Bé. Molt bé. Bé. 5 segons, 4, 3, 2, 1, molt bé. Ara, agafant la pes de la mateixa manera, mirem un cantó i l'altre, però sense desmanejar l'espai de l'altre. Mirem 3, 2, 1, va. Un cantó, i l'altre, un cantó, i l'altre, perfecte, com veus la mà. Va girant. Molt bé, si vols, pots estirar les cames i seure amb les cames estirades, com tu vulguis. Molt bé, apreta bé, agafaré la pesa, 10 segons bé, o així, va, 3, 2, 1, va, molt bé. Perfecte, anem cap amunt i anem a fer una mica de boxa. Com treballem les abdominals? Equilibrar el cos. Si em faig molta força intensa amb els braços, el cos em podrà moure, però si jo apreto, ja és que aquí és com treballar. 5, 2, 1, va. Molt bé, 40 segons. Ràpid, així, d'acord, el tipus. De mostrar perquè veieu, si el cos no es mou, hauria de fer així normal, una inèrcia, però aprem els abdominals i només es mouen els braços. Va. Molt bé. Esquena recta i amunt. Cames flexionades. I seguim, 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 va. Molt bé, vas notant que tot el treball de les braços també, eh? Vinga. Ho tens, ho tens, ho tens, dos. Vale. Molt bé. Per últim exercici, molt fàcil, agafo les mans i ens hi torno. I ens hi torno. D'acord? Vinga, va. Acabem amb 5 segons. 4, 3, 2, 1, va. I ens hi torno. I ens hi torno. Si faig lent, si ho faig així, no em podré res. La idea és anar molt ràpid i amunt frenar amb els abdominals. Freno i torno bé. Freno i torno bé. Va! La força no surt de les cames, però m'ajuda a impulsar-me. Per anar ràpid. Vinga, molt bé, 15 segons. Va, molt bé, ja ho tens. Va, 4, 3, 2, un, molt bé, molt semblant. Ara anirem d'un costat a l'altre. A l'altre, d'acord? Vinga. 10 segons, aguantes l'últim. La primera ronda. Vinga, va. Ens treballem i anem amb 3, 2, 1, va. Estiro i torno. Estiro, contrari i torno. Va. Molt bé, important el moviment segueix, eh? El moviment va gravat, el pit. Mira cap allà i acaba mirant cap allà, és molt important. No ens portar el braç així, sinó girar tot el pit. Tiro, torno, tiro, torno, tiro, torno. I canvi de pes amb les cames, d'un costat a l'altre. Tinc, vinga. Molt bé, això és. Vinga, segueix, segueix. Aguanta, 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 5 segons. Va, va. Va, vale, molt bé. Recupera, beu aigua. Uns 20 segons per anar per la segona ronda. Això que m'hi vol fer. 9 minutets.
9 minuts per ronda, 9 exercicis, 40 segons de treball, millor respiració. Bé, preparat? Bé, a part la segona de la primera, una mica per veure com reaccionava el cos, ara li podem donar una mica més de carrer, eh? Vinga, va. Ens preparem bé, un segon i ja més. Molt bé. Vinga, i tot tirem, tirem. Com el primer. Marxa, va. D'acord? Molt bé. 3, 2, 1, va. Aixeco i torno. Aixeco i torno. Vinga. Les mans van d'aquí cap amunt, va. Molt bé. Això és, estira els braços amunt i posa l'esquena recta. Va. Molt bé, segueix, segueix, segueix. Vinga, ens anem movent. Remantem igual. Estira bé. Molt bé. 5 segons. 4, 3, 2, 1. Vale, molt bé. Segon exercici. Recordo. Recollir i estirar cames igual que els braços. Aquí, aquí. I si vull, incorporo aquí. I estiro. El teu ritme. Vinga, anem amb 5 segons, 4, 3, 2, 1, va. Estiro, recullo, estiro, recullo. Bé, el teu ritme pot ser més ràpid, pot ser més lent, com tu vulguis, però a veure, aquests 40 segons, el ritme el poses tu. Va, supera'm, supera'm el ritme si pots, va. Sí que pots, sí. Vinga, seguim, aguantem, 10 segons més. Va, molt bé, 3, 2, 1, va, molt bé, perfecte. Anem, ens incorporem i anem a creuar. Vinga, va, tenim 20 segons de cop per recuperar, aprofita per agafar el dia, 8 segons, i recordo. Sí, creua. Anem amb 3, 2, 1, va. Giro, giro, giro. I porto l'espatlla cap al genoll. Aquesta és la idea. El colze va avançar i per això hi toco el colze. Però he de girar tot el cop. Recorda també per fer-ho amb les cames aixecades i estires i recull. Una de l'altra. Molt bé. Creu-ho, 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 va, 10 segons, va, molt bé, 3, 2, 1, vale, molt bé, perfecte, abans hem girat cap a un costat, ara girem cap a l'altre, vinga, la planxa lateral, ens col·loquem, 5 segons, 4, 3, 2, 1, va. Giro i tot. Giro i tot. Bé. Molt bé. Fixa't en els peus, d'aquí vaig a les puntes i de les puntes vaig a buscar. Vinga. Igual amb els genolls, si vaig amb genolls a terra, el girar a xico el que fa la mà i deixo la cama estirada en 90 graus, clava, sí, amb el genoll a terra. Vinga. Molt bé. Vinga, uns segons més. 4, 3, 2, 1. Vale, molt bé. Perfecte. Anem a la boxa. Ah, no, anem amb un... amb una manovella, un pes a les cames, amb aquest. Vinga. Entre els peus. I pugem i baixem. 3, 2, 1, va. Baixo i tot. Baixo i tot. Bé. Molt bé. Estirant. I recollint. Per donar-li més intensitat, també pots provar d'aixecar les cames d'aquesta manera. Va.
Va. Molt bé, el teu ritme. Això és. Nota, nota els abdominals, com treballen. 5, 4, 3, 2, 1. Molt bé, recupera. Vindrem a moure les cames lateralment. Vinga, va. Aguantem bé la manovella, que no caigui, que pugui aguantar aquests 40 segons. I anem a veure d'un costat a l'altre. Anem amb 3, 2, 1, va. Un costat, i l'altre, un costat, i l'altre, va. Molt bé. Molt bé, pot ser. D'aquesta forma, pot també estirar una mica més les cames. Quan més estiris les cames, més es costarà. Aplicar la forma de l'espatlla, si l'espatlla no es mouen. Aviam, clavada al terra. I no es mouen en un punt que serà l'altre. 4, 3, 2, 1. Molt bé. Ara sí. Anem cap a l'un. I la cursa. Bé. La corda moure ràpid els braços, d'acord? Bé. I frena amb l'abdominal. 3, 2, 1, va. Bé. Torno a fer cap a dins. Aquesta és una pèrdua d'un quilo, llavors, si portes 2 o 3 quilos, no ha estat ràpid, eh? Més temps, més lenta. Però en tot, tot el ràpid que vulguis. Va. El cor de va. Darrere, endavant, darrere, endavant. Aquest amunt, va. Molt bé. Vinga. 3, 2, 1. Va, molt bé. Vinga, anem amb la llançament cap amunt. Mira, 10 segons. Anem cap allà. Bé. Molt bé, ens preparem. Anem amb 3, 2, 1, va. Estira i torna. Estira i torna. Va. Va, molt bé. Vinga, fort, fort, fort. Tornem amb els braços, estirats. Molt bé. Vinga, aguanta així. Va, dret exercici. Per notar bé el treball, has de notar aquesta inèrcia que puja i que has de frenar. Vinga, seguim. 10 segons. Va. Va. Va, fort aquí. Cerca. 3, 2, 1. Molt bé. Vinga. Cap als costats. Creu. Baixo, creu i baixo. Aquest és. Sí? Vinga. 7 segons. 5, 4, 3, 2, 1. Cama i baixa. Estira i baixa. Estira i baixa. Fins aquí el canoi quan fan aquest moviment. Si en tot, baixo. Si en tot, baixo. I les manovelles no van a sobre el cap, sinó van aquí, acaben al costat. Al costat. Va. Molt bé, vinga, avança-ho. Avança-ho bé, sí. Va. El teu ritme, com més ràpid. Si ho facis bé, millor. Va. Molt bé, 4, 3, 2, 1. Vale, recupera. Veu aigua. I anirem a la tercera volta. I el que estic ara. Va. Recuperar bé. I desalta bé. I preparar-nos per l'última volta, tercera. Ja veieu, portem quasi 20 minuts ja. Ja ha passat una hora que dic, eh? I ja va. Tens 20 segons més per preparar-te. I començarem de nou. Fins demà! 3, 2, 1... Molt bé, va!
Vinga, 8 segons. 5, 4, 3, 2, 1. Vinga, va. Cap amunt. Aquí. 1, 1, 1, 1, 2. Molt bé. Estira, fora. Dreta, dret i torna. Molt bé, braços, davall, estirant endavant i van cap a mi. Va. Molt bé, molt bé. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, molt bé. Anem, recupera 20 segons. I amb extensions de cames i braços. Si la tens, pots aixecar el pit també, si vols. Vinga, va. 5 segons. 3, 2, 1. Va. Estiro, recull. Estiro, recull. Estiro i puny també, si vols. Sí? Va. Molt bé, treball complet. Extensió de cames, de braços. Va. Molt bé. Vinga, aquí, treballant les abdomen de forma molt completa, ajudarà a que es marqui, estilitzi més abdomen. Va, vinga, 10 segons. Va, va, 5 segons. 3, 2, 1. Molt bé, perfecte. Anem amunt i farem el toc amb genolls. Colzes i genolls. Vinga, va. Preparem, anem. 5 segons, 4, 3, 2, 1. Va, toco, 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 toco. Recorda, tens aquesta opció, l'opció d'esquivar, l'opció també d'esquivar les cames. La camisa funcioni. Recorda, aquí treballem els oblics, i treballem també una mica tot, sempre intentant treballar l'abdomen de forma més completa. Com més estiri les cames, més tensió hi haurà l'abdomen, més el treballaràs. Creua, creua bé l'espai d'un costat i l'altre. Va, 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 va. 5 segons. 3, 2, 1. Va, molt bé. D'aquí anirem a les planxes. Ara. Mirem un costat i després mirem a l'altre. Mirant. Preparem 5 segons. Proveu la planxa. 1, 3, 2, 1. Va. Giro. I giro. Giro. Molt bé. Això és. Quan més pes tinguis, més notaràs quina extensió com hem de passar als abdominals. Recorda, amb genolls, igual, un costat, i gires i vas amb l'altre. Veus com el maluc mai cau. Molt bé, 10 segons. Molt bé, tira el cor. Més, 2, 1. Va, molt bé. Perfecte, anem una manuella als peus i pugem, pugem i baixem. Bé. 5 segons. 3, 2, 1, va. Pujo, estiro. Pujo, estiro. Va. Bé. Això. Recorda, si no pots encarar, que et costa molt, pots estirar més cap amunt, d'acord? I si al revés, si al revés vols més intensitat, de baix un puix amunt, sense pressionar. Va, o així, o baixa directament. Vinga, aguantes. 5, 4, 3, 2, 1. Molt bé, de la mateixa manera. Anirem a balancejar les cames un costat i l'altre. Preparem. 10 segons.
braços estirats, còmodes, espais al darrere, 3, 2, 1, baix, costat i costat, costat i costat. Molt bé. Els genolls ben junts, una vegada, com veus, fem el bar rotant, mirant un cantó i l'altre, amb més intensitat, estira una mica més les cames, o estira del tot, i notaràs encara més pes sobre el que cal. 4, 3, 2, 1, molt bé. Perfecte, agafem les dues manolles i anem al boxe, últim 3 exercicis. Vinga, va. 10 segons. I anem a treballar així el fre. Fre abdominals, frenem els moviments. Va, 3, 2, 1, va. Molt bé, el pes. Va, l'alçada de l'espatlla. No va més avall, no va més amunt. Estira aquesta alçada i aguantem, aguantem així. Va. Molt bé. Pit quiet. Braços estiren i pressionen. I aguantem, aguantem, aguantem. Va. Molt bé, treballem els abdominals. Amb diferents mètodes, diferents formes. Anem, un traient, 3, 2, 1, vale, molt bé. Vinga, dos últims. Estirem cap amunt, d'acord? Vinga. Ja el tens. Dos més i estirem. Vinga, va. Anem amb 3, 2, 1, va. Estiro i baixo. Estiro i baixo. Va. Molt bé, fort, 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 fort. Vinga, aguanta, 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 aguanta. Això és. Vinga, bona. T'ajudes amb les cames. T'ajudes amb l'impuls, però no és un esquadre, només és flexionar una mica per ajudar-te. Vinga, va. Anem bé. Va, tira fort. Va, va, va. Molt bé. 3, 2, 1, molt bé. Anem cap a l'últim. Enllança en diagonal i anem cap al genoll de davall. Recorda que el canvi de posició, d'acord? Vinga. Anem. Últim. 3, 2, 1, vinga. I això, baixo. I això, els braços ben estirats cap al costat. El pit canvia d'un costat a l'altre, però el que segueix mirant sempre és el maluc. Va, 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 va. Molt bé. Vinga, això és. Va. Aquestes. Estirant fort i vas amb tot el cos. Llences amb tot el cos. Va, va. De la cama t'ajuda a estirar també. Va, 3, 2, 1, vale. Molt bé. Recupera. Deixa les manolles. I ens estirem. Vinga, des de terra. Però cap enrere. I aguantem. Així. Endavant. Molt bé. Tirem una mica els músculs que han participat aquí. Evidentment, estirem abdominals, però també treballem tots els músculs. Vinga. Aquí. Vinga, les mans sota les espatlles. I aguantes aquí la posició. Molt bé. I aquí estirem l'espatlla.
sempre que fem cúber, posem planxa, intervenir l'espatlla, igualment amb l'exercici de boxa també hem treballat tot el braç per estirar el pes. Comencem així, canvi de braç, quàdriceps són un múscul que ajuda a compensar el pes que treballa les abdominals, per exemple, aixecant les cames. És un múscul que també intervé i treballem. Bé, canviem de cama. L'altre. Perfecte, deixa de braços. Bé. Molt bé. De les palles. Endavant. El fem aire 3 cops. Alto aire. Deixo anar. Inspiro. Expiro. Omplo els pulmons. I els buido. Molt bé, bona feina. Bon treball. Bon treball abdominal, abdomen. Així anirem estilitzant i seguint enfortint el cos, d'acord? Vinga, que vagi molt bé, molt bona feina, ens veiem aviat.